El Partit Socialista d'Oliva ha decidit que no gestionarà cap delegació municipal que forme part del programa electoral del Partit Popular, a l'entendre que es tracta d'un projecte que careix de realisme. Així ho va manifestar ahir en roda de premsa la portaveu del grup municipal, Anna Morell, el secretari general Carlos Mengual i l'exalcalde Salvador Fuster. Una proposta que els socialistes van debatre el dimecres en assemblea i que van rebutjar este dijous pel matí durant la reunió que van mantenir amb els membres de l'actual govern local. La oferta del Grup Popular, del Partit Popular, de Txelo Escrivà, que encapçala el Partit Popular, ha sigut donar-vos a triar qualsevol delegació, qualsevol regidoria, la que nosaltres pensàvem que era interessant per a portar-la a terme el nostre grup, els 6 regidors que nosaltres hem tret a l'Ajuntament. Ja ho havíem parlat en l'executiva, havíem tractat el tema en 3 reunions, el divendres, el dilluns i el dimecres, i sentint-ho molt i agraïm molt la proposta i l'esforç del Partit Popular, no podem acceptar el portar a terme ninguna delegació. I el per què? Nosaltres, per responsabilitat, pensem que quan una persona agafa una delegació ha de ser conscient en el projecte que ha de portar a terme. És veritat que quan qualsevol persona agafa una regidoria, al cap i a la fi ha de portar-la a terme una certa de llibertats i la seva personalitat, però sempre marcada per un projecte. En aquest cas seria pel projecte popular. Les nostres propostes, les nostres idees, el nostre projecte, malauradament dista molt de les idees del Partit Popular. Per a uns és millor unes formes i per als altres unes altres. Nosaltres no podem assimilar ni podem acceptar com a nostre el projecte popular. Per tant, sentint-ho molt, no hem pogut acceptar la proposta del grup popular. Respecte a la negociació, sí que vull manifestar que som conscients de la situació complicada en la que queda el consistori. Som sabedors de lo complicat que és governar amb minoria. Per això, des del Partit Socialista hem fet una reflexió i sempre des de la responsabilitat. Per això la nostra decisió és fer una posició responsable i constructiva. El Partit Socialista sempre ho ha fet i ho farà. Anteposar el benestar general de la nostra ciutadania i dels nostres ciutadans per davant dels interessos particulars. Per això, davant d'aquelles propostes i iniciatives del Partit Popular que vagin encaminades al benestar de la nostra ciutat, tindran el recolzament del Partit Socialista. I serem crítics en aquelles iniciatives que no tinguen aquest objectiu. D'esta manera, el Partit Popular governarà en minoria amb pactes puntuals i negociacions que des de l'oposició asseguren tindran com a benefici la qualitat de vida dels ciutadans d'Oliva.